premis a la pitjor actuació urbanística. Són algunes de les accions reivindicatives que diferents col·lectius de persones amb diversitat funcional van protagonitzar durant els anys 80. L'Associació Cultural Urbana va encapçalar alguns d'aquests actes a partir del 1985. Els objectius eren, a més de visibilitzar el col·lectiu, exigir més accessibilitat al transport públic i la supressió de les barreres arquitectòniques. Teníem transport adaptat per un transport totalment insuficient. Vam inaugurar dos microbusos i eren servei porta a porta, però això ens mancava a nivell de feina, d'anar al metge, d'anar a fer un lleure com a tot ciutadà. Tres dècades després, l'entitat segueix activa. Actualment són una cinquantena de socis i es reuneixen al casal de barri de Sant Andreu. Aquí organitzen cada setmana un taller de cuina participativa obert a tothom i un cop al mes surten a passejar per detectar les zones de la ciutat que encara no estan adaptades. En perspectiva de 30 anys està molt millor. Tenim una llei ja en les institucions molt conscienciades. Ara el que més preocupa aquest col·lectiu són els problemes d'accés al transport públic. Ens manquen moltes parades de metro. Els trens no és tot lo accessible que tindrien que ser. I els autobusos, tots és lo millor, però tampoc hem arribat amb la regularitat del temps. Aquests dies els socis de la CUP preparen l'exposició que repassa els 30 anys de l'entitat i que s'exhibirà al casal de barri al setembre.